La coalició d'esquerres entesa per Cardedeu va escollir aquest divendres a Benjamí Tous com a cap de llista de la seva formació. Amb el suport d'Iniciativa i les decisions del PSC, Avancem i Moviment d'Esquerres, la candidatura permetia, mitjançant un procés de primàries obertes, que qualsevol persona de Cardedeu pogués encapçalar-la. No obstant, Benjamí Tous, militant d'Avancem Cardedeu i actualment regidor a l'Ajuntament de Cardedeu amb acta del PSC, va ser l'únic que va postular-se pel càrrec. Els assistents el van ratificar com a líder de la coalició amb 17 vots a favor i un vot en blanc. La part que ara mateix més ens ha de moure és aconseguir que aquest procés, aquest projecte, sigui el més participatiu possible. Per tant, intentar acostar-lo i portar-lo al major número de persones, ja només per fer el programa, per saber quin projecte o desenvolupar el projecte. Anem a fer un programa no explicant a la gent quins són els seus problemes i quina solució volem donar, sinó preguntant a la gent quins són els seus problemes i quins creuen ells o elles, quina és la solució que hauríem d'aplicar. El document d'adhesió per formar part de la candidatura especifica alguns punts programàtics de cara a les eleccions del 24 de maig. Apostar per una moneda local complementària, revitalitzar els consells municipals i establir processos de consulta regulars, aplicar una política fiscal progressiva i ambiental i aconseguir que els pisos buits es posin en règim de lloguer social són alguns dels punts més destacats. La resta de la llista s'escollirà en les properes setmanes seguint el mateix procés, però incloent criteris d'equitat entre homes i dones.